Avui a la linterna COPE Catalunya i Andorra volem parlar dels aliments ecològics. Com entendre la etiqueta d'aquests aliments? Però comencem pel principi i avui el Carles Lalueza, que és el coordinador de l'àrea de certificació del Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. Li vull preguntar, Carles, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Per lo primer, què és un aliment ecològic? Perquè a vegades comprem coses pensant que és ecològica, orgànica, biològica, i no té res a veure. Correcte. Doncs mira, molt senzill. Un aliment ecològic és aquell que s'ha produït seguint una normativa europea que regula com s'han de produir, elaborar aquests productes ecològics. Tots aquells que vulguin indicar al client quan ho compri que allò és ecològic. I hi ha una normativa que segueix els principis que són el de respecte al medi ambient, cuidar el medi ambient, cuidar el benestar animal i un respecte a l'ambient. Imagino que ecològic i orgànic són termes equivalents, però si no estan certificats i ho posa, és un frau? Correcte. Les paraules biològic, ecològic, són paraules protegides pel reglament i no les pot emprar cap producte alimentari si no està certificat per un organisme de control autoritzat i reconegut. Que és el que feu vosaltres des del Consell Català de Producció Agrària Ecològica, no? Que és l'autoritat de control, i el que feu que és auditar i certificar aquests productes agroalimentaris ecològics produïts aquí? Correcte. Nosaltres som l'autoritat de control a Catalunya per certificar tot aquell producte que s'elabori, es produeixi a Catalunya i vulgui etiquetar-se amb alguna de les paraules protegides, ecològic, biològic, orgànic. Heu notat un augment de la venda de productes, que la gent consumeix més productes ecològics? Sí, nosaltres hi ha un creixement del sector any rere any sostingut un 10%. Nosaltres cada cop tenim els operadors, diríem operadors a la gent que fa productes ecològics, doncs cada any tenim de l'ordre d'un 10% més des de fa ja molts anys, i el sector va creixent. Algunes marques o productes, Carles, poden optar per posar altres qualificacions a aquests productes, com ara quilòmetre zero o sense pesticides, però sense la certificació no es pot dir que siguin ecològics? Correcte. El que està protegit pel reglament europeu són les paraules ecològic, orgànic, biològic. Altres denominacions que se'ns escapen de la nostra àmbit d'actuació, com quilòmetre zero, sortirien del que és el nostre àmbit. Quin és el codi o l'etiqueta que ha de tenir aquest producte? Per identificar un producte ecològic han de veure que tingui el que es diu el logo d'agricultura ecològica europeu, que es diu Eurofulla, etiqueta de color verda amb unes estels de color blanc en forma de fulla, per això lleva Eurofulla. Ha de sortir el codi de l'organisme de control que està certificat que allò realment és ecològic. Aquell codi identifica un organisme que a casa Catalunya som nosaltres, però en qualsevol resta d'Europa poden ser uns altres, i són els que han auditat aquella empresa i han verificat que es pot dir ecològic. També ha de sortir l'origen dels ingredients, si són de la Unió Europea o de fora. Veureu que posa agricultura UE o no UE. I la paraula ecològic o biològic, evidentment. Doncs des d'aquí fem una crida que tothom que vulgui menjar d'una altra manera, de manera ecològica, i que vulgui respectar el medi ambient i sobretot la salut, que sàpiguen que hi ha aquests productes ecològics, que és important entendre l'etiqueta d'aquests aliments i no portar-nos després enganys, perquè s'ha de saber exactament si estan o no certificats per l'autoritat de control i dur aquest etiquetatge reglamentari. Carles Lalueza, coordinador de l'àrea de certificació, com dèiem abans, del Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. Gràcies per estar amb nosaltres i bona tarda. Moltes gràcies, bona tarda.